un projecte del qual hi hem participat o hi estem participant, que vol donar visibilitat a les persones amb diversitat funcional, en el nostre cas amb discapacitat intel·lectual, en aquesta part artística, en aquesta part creativa que tots tenim a dins. Nosaltres, quan ens vam venir a proposar el projecte, vam quedar entusiasmats. Per què? Perquè ens agrada que les persones a qui nosaltres atenem, a qui nosaltres acompanyem, puguin fer coses més enllà del seu entorn, no? I llavors, això ens permet poder donar visibilitat fora de les nostres fronteres. Llavors, com participem? Doncs tenim un grup de persones que nosaltres venen aquí al centre ocupacional que fan un taller de dansa. Un taller de dansa que s'allarga durant un temps i es concreta amb una representació, no? Una representació que és que serà com molt nostre, molt d'aquí del nostre territori, de Catalunya, no? Llavors, estem encantats, de veritat. La Fundació Astres és una fundació que va néixer el 2001, que atén a persones i que acompanya a persones i dona suport a persones amb discapacitat intel·lectual i malaltia mental. És una feina que ens encanta, que va més enllà de la persona perquè també acompanya les famílies amb tot allò que necessitin, no? És una feina molt rica, no? Perquè té en compte molts aspectes de la persona, no? I el primer de tot és atendre, escoltar i acompanyar les persones amb el seu projecte vital, amb allò que ells desitgen, que ells volen. La Fundació Astres té molt present a les persones i el que vol és dignificar-les, no? Les persones amb discapacitat intel·lectual. Aquest és el nostre projecte i a partir d'això tenim diferents serveis. Un centre ocupacional, que és un centre de dia, no? Una llar residència per a persones també que viuen aquí, una residència, pisos, com pisos que són com més per persones més autònomes, inserció laboral, perquè tenim un centre especial de treball, és a dir, aglutina moltes coses, aglutina moltes etapes de la vida de persones amb discapacitat intel·lectual adulta, no? I persones també amb malaltia mental.